Com he dit, avui no hem pogut, no podem tenir... És la no secció. És la no secció, no podem tenir la secció estrena de col·laboradors que vaig anunciar, en plan, com, uau, increïble. Bueno, y... bueno, es que la secció és guai, increïble. Lo que pasa que si mi otro yo no viene... Mi otro yo. Porque tiene más cuento que Calleja y ahora puede que tenga COVID, ya veuràs com demà em dirà que la PCR... La PCR és negativa i no té COVID. I no ha venido, ¿por qué? Bueno, porque... però espera, recapitula, per la gent que ens està veient. Vale, perdona. De, què volíeu recapitula fer? Recapitula tu, que eres la presentadora. No, no, tu, per això estàs aquí, va. Mira, nosaltres vam pensar el Rafalet, conegut com a una, un dels membres de Dames i Vells, en concret la dama que fa de parella amb el Fermí Fernández. Que va estar aquí, va estar aquí, amb l'Eloi Isern. Amb l'Eloi Isern, que l'adoro. És tan guapo, o sea, me gusta tanto este ser humano masculino que lo adoro. Bueno, Eloi, t'estimo. El tema, vam pensar de fer un espai que era una mica fer una proposta de temes, és a dir, nosaltres tindrem una espècie de bombo. El bombo, de passar palabra. El bombo, i llavors dintre... Unidades. Hi haurà unes boles xines, perquè les compro en el xino, no que sean xines d'esto. Que no las he encontrado, por cierto, hoy. Bueno, unas bolas que tindran un tema, ¿no? Dos temes. És a dir, per exemple, jo te dic, àliga o mulassa? Mulassa, però va. Forever, vale. Però, llavors, bueno, com en aquesta bola hi haurà, per exemple, aquests dos papers, àliga o mulassa. I aleatòriament, perquè tu repartiràs els papers, a mi em pot tocar defensar l'àliga o defensar la mulassa. Uau, vale. Jo, per exemple, que sóc pro-mulassa... Claro, si me forever, toca la liga, és mi cachisla. Es, has de defensar amb arguments per què? Per exemple, Ballestations o Ricoman? A ver. Claro, claro. Las dos es complicado, pero... Bueno, però hay que elegir. Ballesteros toqui... Divisió. Vale, pues si em toca Ballestations a mi, pues l'he de defensar de tot el que ha fet, que no sé què ha fet, però bueno, algú he de dir. Tema, per exemple, Fermí Fernández o Oriol Grau? És jodido, perquè si al Rafalet li toca el paper d'Oriol Grau quan ell és eternament la parella del Fermí, però clar, has de defensar, no? Per exemple, carril bici o quiosc de Plaça Imperial Tàrraco? Jo sóc una defensora del quiosco, perquè ¿dónde quedamos? ¿Dónde quedas ahora? Sempre era, ¿dónde quedamos? En el quiosco de la Imperial. I ara, ¿dónde quedas? En el, me diuen, en el Hipercor. Vete a cagar, el Hipercor. És veritat, a mi me chupa un huevo les dos, però jo és veritat això que... On quedem? Al quios de la Imperial, és veritat. No te puede chupar un huevo perquè, primer, no tienes huevo. Segundo, vius a la part alta, amiga. Saps lo que és anar en bicicleta por Tarragona? És impossible, Ricoman. I patinet, que el patinet no tira. Bueno, no, pero al menos tú no tienes que hacer ejercicio. Ya, pero es que no tira. Yo em vaig comprar una bici superchula de paseo de color rosa, que es superchula, y no la puc portar per Tarragona, porque llego con el hígado en el ojo derecho, muerta. Pero el patinet acabas fent exercici, perquè no tira i has de baixar... Vale. Es que... Ja, però hi haurà moments que tira un poco, però és que la bicicleta has de pedalar tu. Sí. I arribar a la part alta, o sigui, és horrible. Per exemple, part alta o serrallo? Home, jo ara mateix, clar, he de dir part alta. Jo també. A mi sempre m'encanta la part alta i per això ara visc allí. Pues eso, seran temes així. Però la gent del Serrallo, el Rafalet no és del Serrallo. No, el Rafalet, no, ell és de la part alta. Però m'encanta que tu pots dir que era el Serrallo. Perquè ell dice que és de la part alta, que jo vaig néixer a la part alta, vivo en la part alta, no l'he vist mai, i ell diu que és de la part alta. És que no, s'ho inventa tot, s'inventa que tiene COVID, tot. Rafalet va a vida aquí, home. Rafalet forever. Llavors, el tema és que en aquestes boles eren temes així. I no hi havia més. Havia més, sí, però ja les dejo com de sorpresa, per què tal. Llavors, em pot tocar un tema o un altre, clar, i defensar coses que a un no li agraden tant. Imagina't que jo he de defensar el Serrallo, doncs clar, l'he de defensar com si fos mi vida. Però clar, jo, que me da igual el Serrallo, és clar, com... Ai, pobre el Serrallo, tu. Bueno, però clar, però a veure... S'ha de triar. Esto es como, saps? Sí. Llavors, bueno, el tema serà que això, discutir una mica sobre temes d'actualitat o temes tarragonins d'aquests de posicionar-se. Entonces, el dia que el Rafalet estigui bé, luego tendré COVID yo, luego lo tendrás tú. Y aquí sucesivamente. Cual, esta secció... Espera, la càmera és tu càmera esta, eh? Aquesta secció que hem anomenat el bombo, amu, algun dia començarà. Però bé, Rafalet, amic meu, que jo t'estimo i t'adoro, tu ho saps, si en dues setmanes no dones senyals de vida, doncs tengo otros candidatos al juego. Així que tu veràs. Ja està, bàsicament. Pues moltes gràcies, Sílvia Petit. De res, i estic enfadada. Primera, perquè avui és el dia del periodista i m'esperava un regalito o algo. Sí, home, jo també soy periodista i no tengo regalito. ¿Tú eres periodista? Hombre, yo... ¿Pero con título? Con título, vaya. Hoy te hiciste un curso... Cuidado, que al título lo vais a demanar igual dos años más tarde.
Ja, jo també, per si acaso. Claro. Que te'l fan pagar, això em sembla una injustícia. Hombre, a ver todo. Perdona, toda la vida es pagando. El títol me l'he guanyat jo, que he de pagar. Yo tengo tres títulos de tres carreras diferentes. Como Ana Obregón. Porque tengo tres... No, no, pero yo es verdad. Y los tres los he pagado. Navadi, després, yo no tengo taza, porque esta la pots es portar. Coronavírica de Paco en la Luna. Paco en la Luna, que l'han deixat allí. Dos, no tengo cerveza. Que, però que t'heu fet... És que mentira todo, també, perquè li heu fet cervesa i no ha volgut. Molt forta la Laura. Rovira is very strong. Però bueno, no passa nada. Bueno. Dicho esto... Algo, pues ja que estem, ja que està aquí Sílvia Petit, despedeix tu al directe, al Twitch i tot. Vale, és la tu doncs, càmera? Mira, i perquè vull tan mal peinada, uf, que fatal. Bueno, pues res, amics i amigues i amigues de Twitch i de golfes de Laura Rovira, la setmana que viene, más y mejor. Mejor igual no, porque no está Paco en la Luna, pero más sí. Ni tu. Ni yo, claro, pero Paco es muy Paco. Mira, mira, que se está desnudando. ¡Se está desnudando! Este Paco, ¿cómo mola? Se merece. Cuidado que tenemos cámara en todos los lados. Una cosa, una cosa, pero aquí ve la semana que ve. No lo sabemos ninguno. El departamento de... Así que es el departamento. Mira, mira ahora, Paco, Paco, Paco. Que se desnude. Paco, Paco. ¡Eh! Esto ya se pone bien, se pone bien.